aquí a la Pineda de Can Ferrer del Coll, aquí al Bedorc, i hem vingut a fer una excursió, hem vingut a dinar. Aquí estem el Joan Albert, el Roger Albert. Martí Coral, bona tarda, com anem? Bona tarda, Luqui. Aquí estem, Can Ferrer del Coll, aquí sí, a la Pineda. Sí. Ja ho has dit, ens hem endut entrepans, aigua, i aquí hem fet una miqueta de pícnic. Ja veus. Després aquí l'entrevista, sí, sí. I ben acompanyats que estem, Martí. Oi tant, oi tant. El gust Bear. Què tal? Com anem? Pues mira, aquí també prenent la fresca. Tu has dinat a casa, eh? Això sí. Tinc aquí al costat. Escolta, i la gossa, eh? No ens oblidem. M'ha acompanyat. Tinc lligada, no sigui cas que surti aquí una guineu o alguna cosa, surti corrent. El gust Bear, Martí. Està preparant un any més la cursa dels covards. La cursa dels covards. La cinquena, eh? Mm. O sigui, ja tot en marxa, Gus. Cinc anys ja, la posa als covards, carai. Bueno, jo sol no l'estic preparant, eh? Ah, no? Passa que estic aquí al costat i he vingut jo, som uns quants, eh? Que estem fotent aquí canya i preparant el tema. Però sí, una cinquena edició ja, sembla mentida. Déu-n'hi-do. Qui una va dir, no? Sí, sí. El primer any va ser una cosa així com, vinga, va, anem a fer que la gent conegui els voltants, la natura, que faci esport, i vam dir, això serà res, una edició i punto, i no? Ja portem a la cinquena. I aquest any amb el col·laborador de Pineda Televisió, Martí, que tinc entès... Que hi correré, que hi correré. Explica'm, explica'm. Doncs mira, que, no sé, vam venir a gust i em porto jo unes setmanes, així, un mes ja, més o menys, que començo a córrer, aquest cap de setmana faig el Corte Inglés, i em va dir la dels covards, doncs, clar que la faig, clar que sí, home, per què no? Sí, sí, ja a veure què podem fer, a veure si gravar d'alguna manera o altra des de dintre la cursa. Sí, que... de dintre la cursa mirarem de gravar, eh? Mirarem de gravar dintre la cursa, sí, sí. Carai. Ostres, quin goig, no? Quedarà xulo, quedarà xulo, sí, sí. I tant. Escolta'm, aviam, aquest any ja s'està preparant tot, Gus. Quanta gent calcules, perquè ja suposo que la gent s'està ja començant a inscriure, quina capacitat, quanta gent calcules que podrà venir a la Pineda? Nosaltres ho tenim limitat. Limitat. Limitat perquè, primera, l'organització som els que som i tampoc podríem assumir més. I segona, és que el voltant també és. Vull dir, aquí no entren ni més cotxes, ni més gent, i és complicat entre familiars, gent que camina, etc etc. Aleshores, està limitat al voltant de 300 corredors i caminants. Sí, sí, sempre hi ha un petit variant, però bueno. I a més, enguany hem començat abans les inscripcions i anem a molt bon ritme, així que si algú vol apuntar-se, quan abans, perquè amb algú haurem de quedar malament, no per res, perquè s'hauran esgotat. A més, hi ha l'assegurança d'accidents, que està dins de la inscripció, i tot això s'ha de tancar en temps. Vull dir, el moment que arribem a l'últim inscripció ja no podrem entrar més. L'altra cosa és que el que la gent vulgui venir a veure o a caminar, no pots negar el poder passejar per la muntanya, però sí que el tema de dorsal, avituallaments, premis, samarreta, tindrem samarreta commemorativa a la venda també. Vull dir que el que no arribi a última hora a la inscripció pot venir a comprar-la. Sí, sí, sí. Que això ho tindrem també. Dos curses, o sigui, aviam, és la cinquena cursa dels covards, tenim la caminada, com deies, i la de córrer, la cursa. Quilòmetres de caminada aproximadament, de la cursa, com va, avituallament, com... Sí, tenim... vinc sense la xuleta, eh? Em parlo una mica de memòria. No arriba als 18 quilòmetres. Sí. S'ha allargat una miqueta perquè hem tingut que fer una variació amb el tram. Nosaltres no tenim cap pretensió ni de ser una mitja marató de muntanya ni res, però hem tingut que variar un tram per una mica de tema de natura, i hem tingut que donar més volta. I això s'ha allargat un quilòmetre i pico més la cursa. Llavors estem al voltant de 17 amb 600 metres. Això és la que parlem de la caminata. La cursa. Ah, la cursa, perdona, la cursa. Sí, sí. Però no ha d'espantar, eh? Vull dir, el que corre 14-15, corre 17. També. Bueno, jo quan m'aprovaré una cursa també ho vaig a saco. No començo la cursa corrent perquè jo el que vull és acabar. No aguantes. Com no la guanyaré, com dic, acabar-la. Llavors, pujada que veus, pren-t'ho en calma, que queda molts quilòmetres per davant. La Pineda és molt gran, perquè hi ha molts corriols, molts camins, molt a descobrir. Cada any és diferent. Bueno, hi ha moltes coses que sortim sempre de la Pineda, per tant, hi ha molts puestos que repeteixes. Intentem sempre fer alguna variant de corriols, zones que puguin ser noves, però bueno, si intentem sempre, doncs, anem canviant una miqueta. No hi es pot cap pista de com anirà?
Sí, sortirem per aquí. Sortim per aquí? Exactament. Teníem l'opció de creuar el pont, només sortir. El problema d'això és que crea un embut. Crea un embut i el que vol fer temps és un problema. Llavors donarem tota la volta, pujarem per aquesta muntanya aquí dalt, que ara a la tele no ho veieu, però pujarem cap a Vallbona, a la Senyera, es veu la Senyera dalt de tot. Donarem la volta, passarem per Calafou. Sí. Calafou, anirem cap a la Guitza, que és una zona plena de corriols, salts d'aigua, el salt de la Maladona, a prop del salt de Cargol, està força bé, ens s'apropem quasi a Sant Jaume, que no, quasi, però després tornem a Baix Salvador, creuarem el riu, com l'any passat, però cap aquí, sinó cap a Albador, creuarem Albador, estarem molt a prop d'aquí, passarem per dalt i ja tornem a baixar cap aquí. Això 17 quilòmetres. Sí. Déu-n'hi-do. Martí, ja... Sí, sí, sí. Ben preparat, suposo, no? Sí, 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 ja, jove, ja. Però vas entrenant o no? Sí, sí, sí. T'ho dic en sèrio, que no... És que no et veig cara de velocitat. No, de velocitat no. De resistència. Jo soc corredor de fons, saps? O sigui... No, no, de velocitat no. Jo soc fundista. Fundista. Tu vols preguntar alguna coseta? Bueno, sí, hi havia zones d'avituallament, una... Sí, al principi n'hi haurà... Això són coses que encara hem de... Encara queden dies, però estaran estem parlant de tota la zona de la cursa, de la caminada on hem parlat. Uns quatre, em sembla. Quatre avituallaments n'hi haurà. Tres segur. I ara queda saber ja quatre. Guaita, aquesta vol jugar ara. Molts controls, suposo que estarà l'ADF. Sí, sí, ADF, controls, zones que igual, perquè clar, amb corriol sempre hi ha zones perilloses, entre cometes, vull dir que hi ha baixades, llavors sempre tindrem algú que avisa, al tanto, els propers metres, que hi ha una baixada prolongada, o també ho senyalitzarem. Vull dir que dos dies abans és un dia ja de poble, no? Ja anem tots a senyalitzar, a deixar-ho controlat. El mateix matí, abans de la cursa, anem el que pot amb bicicleta, a veure que no hi hagi caigut res. Vull dir que amb això ho fem amb carinyo. Però pot ser errors d'organitzadors novatos, però bueno. Però que ho tenim tot bastant... Amb això no ho de patir, que no... Normalment no s'ha perdut quasi mai, Això sempre hi ha algú que es despista. Jo recordo l'any passat, perquè jo he vingut cada any, he tingut la sort de venir, l'any passat que ho teníeu molt controlat, ho he de dir, està molt controlat, que vau perdre la pista, ojo, la pista, no que es va perdre, vau perdre la pista d'un corredor. Potser sí, no en recordo ara, Sí, sí, no, ho tenim tot registrat a la TV Piera, que jo el vaig veure nerviós, que no trobaven... O sigui, no trobaven la pista d'un corredor i al final va sortir. Va sortir aquest corredor, o sigui, vull dir... Va aparèixer, encara no està per aquí encara molt tant. O sigui, que va sortir, que es va trobar... Amb això vull dir que ho teniu ben controlat, l'ADF, Creu Roja, suposo que la policia de Piera... Sí, i anem amb walkies i cada moment... Clar, sempre és veritat que sempre hi ha algú que es... Això també és part de la gràcia, perquè si fos enmig de la ciutat... Bé, també podries perdre. Però una de les gràcies de fer-ho a la muntanya, que també hi ha un cert risc, vull dir... Que no trobaràs una màquina de Coca-Cola i anar posant cling i... És una de les gràcies que també fer-ho a la muntanya, però està prou senyalitzat, I, home, zones de risc sempre n'hi ha, sí que sembla una baixada, clar... Si tampoc vols fer temps, sinó acabar-la, també t'ho prens en calma, una baixada aquesta, doncs ja te vas agafant, etc. Martí? Bueno, en la cursa crec que ja està... Bueno, sí, inscripcions a través de la pàgina web del Valor, que l'he entès. I llavors al Tot Esport podeu inscriure's a... Tot l'esport, Personalment, i al Bar del Valor. El Bar de l'associació també, el que no vulgui fer per la web pot anar... Exacte, el que anava a dir, Tot l'Esport, Bar del Valor i també la pàgina web. Però quan abans millor, de veritat us ho dic, perquè com hem de tancar el tema de l'assegurança, samarretes... Fins quin dia tenen temps la gent? A veure, em sembla que tancarem el dia, si el dia de cursa és el 15, el dia 8 tancarem. 8 de maig. De maig, però si abans s'han esgotat... La cursa és el 15 de maig, teniu de temps fins al 8 de maig. O sigui, 7 dies abans, no? Ho he dit bé? Sí, exactament, una setmana abans. Sí, sí, el dilluns o dimarts d'aquella setmana entrant... O fins que s'esgotin les 300 places, no? Exactament. De moment tenim xifres, més o menys, quanta gent està inscrita? No, te mentiria ara, no. Però anem a millor ritme que a les altres edicions. Anem a millor ritme, o sigui que es preveu... Si sempre hem esgotat l'última setmana, doncs... Doncs provem que també, no sé. Jo vaig entrevistar l'any passat un xicot que viu a Barcelona i es va assabentar, però ell és de Vizcaya. Vengo de Vizcaya i ara estoy en Barcelona, me he enterado de la cursa i no he dudado en venir.
Ostras, pues entonces le ibais a comentar yo. Debes estar entrenado. No, no es la primera vez que corro en la cursa, en una cursa. Ostras. Sí, sí. Duraba goig. Hostia, y en piedra, en el vador. Sí, sí, aquí me he enterado. Supongo que para algunos contactes, algunos sí, amics, bueno, ya, ja, porque... contactes, la gent. Claro, ya ve a ser això, No es una cursa profesional. Vull dir, home, aquí hay gent molt preparada, eh? Els que guanya... Ve gent d'Igualada, bueno, no, no. De molts puestos. El que guanya, és igual, el que guanya les 10 primers o els 20 primers són les màquines. El que passa que sí que és veritat que no, no portem xip a la sortida per controlar, vull dir, tot ho fem informàticament, és correcte, però que no és per la Challenger ni és una prova totalment amateur i és molt recomanable per iniciats. Per iniciats, vull dir, ostres, doncs vens una cursa d'aquesta. Sí, sí. I en definitiva, és això, fomentar el Martí. Sí. Fomentar algú que igual no havia tingut la curiositat de córrer o d'anar a la muntanya i, hòstia, doncs té la curiositat de tenir una cursa a prop. Exacte. I, sí, sí. No sé, fes, sí, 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 esport i totalment, salut. Totalment, és això. Totalment, sí, sí, de salut. La caminada. La caminada. No parla massa. Sí, la caminada sempre ho fem perquè com és complicat, això no deixa de ser una mena de rodona, no?, el que fem tota la volta. Mm-hmm. Si començàvem la caminada per una altra banda, és possible que en un moment donat es trobin amb els que corren i si no vols fer temps no passa res. Clar. Però si trobes un corriol, un que camina, un gros, no?, sí, sí, i ve un tio que corre i no deixa passar, pues... Llavors el que fem és surt la cursa i acabar la caminada i fa el mateix tram, primer tram de la... De la cursa. De la cursa. Llavors, en lloc d'anar a la guitza, el moment que ja vas per darrere, vas a la guitza, pues ells ja tornen cap a la Pineda i no arriba als 10 quilòmetres, 9 quilòmetres i alguna cosa. Llavors, l'avituallament jo diria que són dos avituallaments. Dos o tres. És que això és el que acaba de... Això ho esteu perfilant. Sí, estem perfilant aquestes cursetes. Estem a abril. Precisament aquest vespre tenim una reunió per acabar de fer aquestes coses, no?, de concretar. Qui col·labora en una cursa? Perquè suposo que l'Ajuntament de Piera us donarà tota classe de facilitats, però... Organitza l'Ajuntament de Piera i evidentment col·labora. Nosaltres el que estem ajudant, perquè ja ho portem fent 5 anys, però col·labora molt. No voldria donar noms així en general perquè sempre em puc deixar algú i no porto. La gent es volca ja, perquè ja ha agafat un nom això, eh? Sí, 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 és sorprenent, eh? Sí, sí, es volca i bueno, i així com a premi especial també tenim el premi Piscina de Piera, que serà els 3 primers que arribin, la categoria masculina i femenina, doncs tindran un premi especial que ve a ser, normalment és inscripció gratuïta durant 3 mesos, 2 mesos o un mes. Martí, ja ho saps. Sí, sí. Entrenar. Home, és un... a l'hora d'inscriure's... No vaig a fer temps. No, però escolta'm, però ser dels 3 primers pierencs no se sap mai. Has de posar el codi postal, que nosaltres vam tenir un petit problema, que la Piera està ple de pobles. I si tu poses que ets del Vador, però no, clar, llavors no estaries dins del Gran Premi de Piscina de Piera. Has de posar el codi postal perquè quedi clar. No sé si queda el més que afegir, la veritat que estem molt bé. Jo tinc una curiositat que no sé si ho has aclarit en antigues entrevistes. Per què el nom, Cursa dels Covards? Hem aclarit en alguna altra entrevista, ho vam dir. Doncs mira, això és molt senzill, perquè correr és de covardes, no? Llavors, això ens ho deia el Pirri, quan passàvem per casa. Anàvem a entrenar o a passar amb la gossa, i ens veia córrer, venga, dejar de correr, que correr és de covardes. Venia aquí a fer una birra. Llavors ens va quedar, no sé, simpàticament, doncs van dir, doncs mira, la Cursa dels Covards. De covardes poc, eh? Perquè amb aquests... No, si és que és el contrari. Amb tota la naturalesa, per dir-ho, que aquí és de color. Ah, no, aquí tenim molta fauna, molta natura, és una passada. És que si no han vingut mai, et sorprens. I el que molta gent li agrada, si no és de la zona, és el sortir d'aquí la Pineda. Sí? Normalment les curses se surten de pobles, nuclis urbans, i acabes al nucli urbà. I aquí se surt i s'arriba a la muntanya, i això dona una pau i... És que estem aquí amb una tranquil·litat. Sí, sí, això és un valor afegit. Això els agrada molt. 5a cursa al Covards, 15 de maig. Ben d'hora aquí, eh? Sí, no? Sobretot. A quina hora arribaria? Bueno, nosaltres, sí, els organitzadors. Aquí hi ha gent que es queda a dormir. Què dius? Sí. O sigui, posa la tenda i... Sí. Ostres. O sigui, que hi ha alguns que ja es queden a dormir. Ostres. I, però bueno,
Amb alegria, eh? Jo no em quedo, per tant, parlo per ells, eh? I, no, però a les 6 del matí ja estem en marxa, per tenir-ho tot ja muntadet i... Suposo que hi haurà la barra de bar. Sí. La barra de bar. Sí. Anys enrere, no sé si aquest any serà ja un massagista. Sí, també, també. Una mica de massagista, estaran els ponis, sí. Suposo. Sí. Estaran els ponis, el massagista, com cada any. Sí, sí, aquest any és el Víctor Montaner, el massagista. Sí. I què anava a dir? Ah, això, nosaltres venim aquí a les 6 perquè a les 8 ja tothom ja pugui venir a recollir els seus dorsals i tot. O sigui, I la cursa que... comença a les... A les 9. A les 9. A les 9. Sí, sí. No, ben d'hora també. Ben d'hora. Sí. Si plou igualment, aquí, sí, eh? Sí, home, si clar. Plou? Sí, sí. Home, ha de ser una cosa molt tremenda. O sigui, si plou com l'altre dia que va ploure aquí a... S'ha de fer. Som millor, sí. Més aventura encara. Sí. Ah, claro, s'aventura. I si no, home, si veiessin que és una cosa, una tempesta, llevantada, sí. Una cosa rara, avisaríem. Seríem, però clar... Ojo, peligro que... Lleva. Però clar, això... Ja saps com va, no? Les informacions dels meteorols. Sí, a vegades l'encerten, a vegades no. Esperem que no plogui. Però si plou, sí, sí. Aquesta mena de curses s'han de fer. Gus, avui és un plaer estar aquí a la Pineda de Can Ferrer del Coll. Igualment. Avui hem canviat. No has vingut al plató de la tele de Piera. Hem vingut nosaltres fins aquí al Bedorc. I res, ens reemplaçarem pel dia 15 de maig. Exactament. Sí, Martí, el dia 15 de maig, tu en calça curta, jo en calça llarga, perquè jo no correré. Perquè no vols. No, perquè no vols. Puc, estic una mica fastidiat. Bueno. Estic fastidiat. I res, i aquí estarem, a gravar-ho i a... Aquí estarem i a veure quants pierencs s'apunten aquest any, que cada vegada... Hem de matar el rècord. Sí, i sobretot la gent de la zona, home. Sí. Ja no dic Piera, si no vol, de la noia, però... Pregunta, costa molt que vingui més gent de Piera que gent de fora? El que passa que... Ve més gent de fora que de Piera? Sí, percentualment sí. A la caminada no. Però el que és córrer... Hi ha molta gent que ve de fora. I clar, una mica això és incentivar la gent de casa, no? Que digui, ostres, si corres xulo, tu, si tampoc passa res, si tampoc cal entrenar cada dia, no? Tu estaràs entrenant i no cal fer 15 quilòmetres cada dia, però surts un dia 5 quilòmetres i et va agradant. Sí. És un tema, llavors això és una mica això, no? I la gent de Piera, que no ha anat mai a una cursa, corre, és el moment, aprofiti. Sí, sí. Martí, algú més? Res més. Que jo des d'aquí una crida que la gent s'animi, que vingui a córrer amb mi, que tampoc es pensi que aquí hem de fer un Usain Bolt, no fa falta... Pica'ls, a veure si me guanyen, no, a veure si me guanyen. No, que a mi em guanyarà molt fàcil, no, o sigui, animo tothom que vingui a córrer, que s'entreni una miqueta, un mes abans, ara que ja comenci a sortir, és el que deia ell, tampoc fa falta fer 20 quilòmetres diaris, no? Com que sortís un dia 3, l'altre 5, l'altre 7, i vas pujant a poc a poc, i al final ja 17 quilòmetres se't fan curs. Clar, les tardes ara són més llargues, també. Sí. Doncs, i ara cada cop farà més calor, cada cop començarà a venir més bon temps i convidarà més a sortir a fer Vinga, esport. Vinga, fem la crida. A la natura. Aquí, fins al 8 de maig, teniu temps d'apuntar-vos. Sí, sí, sí. Aquí, a la 5a cursa dels Covards. Gus, un plaer. Vinga, gràcies, Vinga. Igualment. Martí, estem per aquí. Vinga. Ens veiem. Comencem la cursa, tu i jo, a veure si... Anem tirant, així. Vinga. Ja ens atraparan, vinga. Jo us controlo, eh? Spinning around, trying not to look down, but you did and you fell.